baula. Davant el que es pot considerar una involució democràtica, programada, o millor dit, promoguda per un govern espanyol tacat per la corrupció i incapaç de dialogar i a la qual serveixen de coartada un PSOE i uns Ciudadanos immersos en la mateixa dinàmica autoritarista, s'han d'aixecar diverses veus de denúncia i no només les mateixos dels CDRs. També s'han aixecat veus de juristes, com el col·lectiu Drets.cat, que denuncien que s'apliqui arbitràriament el Codi Penal. Es fa ús partidista de la llei i s'altera el significat dels mots i la voluntat del legislador. Les accions dutes a terme pels CDRs, protestes, mobilitzacions, actes de desobediència política i de resistència no violenta, són formes d'acció política absolutament legítimes, pròpies d'una democràcia madura. Per això, quan l'Estat utilitza els cossos policials i instàncies judicials contra el CDR, estan vulnerant els drets civils i polítics de la ciutadania.